El Toni ja té les canyes, els carrets, els fils, tot preparat per a una tarda de pesca. Sortim de Terrassa i ens dirigim cap a Mataró per acompanyar-lo a fer allò que més li agrada, pescar. Tot i que practica totes les modalitats de pesca, avui anirem amb la barca que té al port de Mataró per pescar algun calamar i, sobretot, conèixer el Toni Alavedra, un esportista apassionat de la pesca que amb cadira de rodes ha arribat molt lluny. De fet, amb la cadira de rodes jo mai he tingut problemes per fer el que sigui, no? Excepte els primers mesos, no? El primer mes és el primer any, no? Però després ja m'he posat a fer coses i veig que pots fer de tot, i pots fer de tot. Pots fer-ho tot, l'únic que ho fas d'una manera diferent. El que passa que quan ja portes uns anys, jo, com jo que he viatjat pel món i pel meu compte i tot això, ja fas una vida normal, com que no et preocupes de... No tens cap problema pel fet d'anar a cadira de rodes, ni tens cap prejudici, no? Diguem-ne, tu mateix. Els altres pot ser que en tinguin, però si tu estàs acostumat a moure't, doncs ja està, aquest, no hi ha cap problema, vaja. Fa 18 anys que vaig tenir l'accident. Vaig caure, vaig tenir una caiguda a la muntanya i recordo bastant malament. Vull dir que vaig passar malament. Vaig estar molts mesos fent rehabilitació i tal, i passant-ho malament perquè és molt dur i... No saps ni com sortiràs, ni què faràs, ni què serà de bueno, totes aquestes coses, no? En aquesta sortida, el Toni ha quedat amb el seu amic Josep, amb qui aviat marxarà a pescar i bussejar a l'Amazones. Quan ho tenen tot preparat, ens disposem a navegar a la recerca de peixos amagats per veure si piquen. Si tu savais com el tema, tu ne la ferais plus souffrir. El Toni no es conforma a utilitzar només una o dues tècniques. Contínuament està buscant la manera de canviar d'estratègia segons l'orientació del vent, les roques, les posicions que té marcades al GPS i les indicacions de la sonda. Aquesta inquietud per enganyar els peixos el porta a tenir excel·lents resultats. Ei, picada, picada! Home, toma! Ei, guapo, eh? Mira. Tu també, eh? Mira com salta. No corris, eh? A dintre. El Toni va començar a pescar de petit. Explica que quan tenia 3 anys ja acompanyava el seu pare. Després de l'accident va començar a escriure en revistes del sector. Més endavant, l'afició a la pesca es va convertir en un ofici i va passar per davant del món de l'esport competitiu. Ara el Toni és guia de pesca. Sí, quan vaig acabar els jocs vaig dir que em volia dedicar a pescar, que era el meu, que m'agradava. Que vaig veure que, a veure, amb els esports ho podia fer-ho bé perquè tinc habilitat pels esports i amb entrega i sacrifici pots arribar molt. Però la qüestió és que per estar a nivell de la Copa del Món, de nivell dels Jocs Olímpics, has de viure, no t'has de, quasi no et treus els esquís ni per anar a dormir, no? Llavors això per mi, per una temporada, per uns anys, va estar molt bé, però vaig veure que si volia estar a davant de tot, havia de viure amb els esquís, no? I vaig pensar, bueno, o dedico la meva vida amb això, o la dedico amb una altra cosa que m'agrada molt, que sí que m'hi puc passar la vida pescant, que és, bueno, és la pesca, precisament, no? No sé, és la integració amb el... la connexió amb els peixos, d'alguna manera, l'entorn,
mirar d'enganyar-los, de trobar la manera. I bueno, això dona molta pau. Entrada dona molta pau al pescar, no? Ara, si més a més ja busques l'al·licient de fer proves, d'anar canviant, sempre anar buscant la manera d'enganyar el peix, perquè si no piquen d'una manera, doncs anar provant coses, això ja és el colmo. Jo sempre que quan, des que el vaig conèixer, al principi, sobretot, em va sorprendre molt perquè era molt bon pescador, en sabia molt, i a mi sempre m'havia, també era com ell, amb el meu pare sempre havia anat a pescar, i amb el meu avi també, però esclar, no havia desenvolupat, no havia tingut tant temps, ni havia desenvolupat tant l'afició. Llavors al principi, sobretot, el que feia era aprendre molt d'ell. I aprendre també, de seguida vaig viure, se'm va encomanar molt la normalitat amb què ell vivia la seva discapacitat, i vaig aprendre a tractar-ho amb molta normalitat i alguna vegada intentar anticipar-me potser alguna necessitat, potser doncs, que ell potser alguna cosa li costés una mica, doncs veure, intentar-ho veure i dir, escolta, t'ajudo amb això o allò. No sé si l'hagués viscut jo o si no hagués anat amb cadira de rodes. Segurament el anar amb cadira de rodes dius, bueno, no sé, tinc temps per fer-ho, no? La pesca igual, si no hagués anat amb cadira de rodes, sí que hagués fet de guia de pesca, però el fet d'anar amb cadira de rodes tens molt temps, no? Tens molt temps perquè, bueno, d'entrada ja ho passes un trauma i després, abans no fas una vida normal, passa molt temps. Llavors, el que mires és de distreure't i passar-te una mica bé. Llavors, doncs, vinga, vés a pescar per desconnectar, per distreure't, i després, com que no fas una vida laboral que t'obligui 8 hores al dia, doncs passes moltes hores fent coses que t'agraden, no? I sí que és veritat que des que m'he posat amb la barca jo m'he dedicat a fer de guia de pesca perquè vaig amb cadira de rodes, perquè m'ha permès molt temps, m'ha permès molta flexibilitat d'horaris, adaptar-me, el que sigui, moltes hores de pesca que ensenya, aprens molt, i el tenir tota aquesta experiència t'ajuda a trobar després a fer aquesta feina, vaja. No podia fer el que faig sense tenir moltes hores de pesca, de rodatge, no, diguéssim. Perquè jo crec que quan està aquí, quan tu estàs a dintre del mar amb una barca, et sents lliure. I pots fer milles i milles. Tot i que tens un espai molt reduït de mobilitat, només aquesta petita barqueta de 6 metres, al mig de la immensitat del mar, quan tens aquest esperit mariner, et dona molta llibertat. Els horitzons... Tira-la dins de seguida. Ara. Ui, aquest que guapo, eh? És una bona mida. Els primers mesos de rehabilitació després de l'accident van ser durs i traumàtics. Explica que a l'hospital no el deixaven estar al llit i l'obligaven a fer esport. La natació, el bàsquet, el van ajudar a tirar endavant perquè l'ocupaven en alguna cosa, es relacionava i feien que s'acostumés a la posició de la cadira de rodes. Abans de l'accident, al Toni sempre li havien agradat els esports a l'aire lliure. Després es van convertir en una teràpia, però també en competició. I vaig començar a fer atletisme amb cadira de rodes, que va ser el primer que vaig fer fora de l'hospital, diguem-ne, i vaig començar a donar canya i carai, i vaig veure que li podia donar molt. I ja quan vaig agafar un cert nivell vaig dir, home, això potser és una mica monòton, això d'anar rodant per una pista, no? I vaig dir, m'agradaria fer altres coses, no? I llavors vaig canviar, vaig començar a fer esquí nàutic, que és un... bueno, estàs molt a l'aire lliure i és molt actiu, molt variat, amb el sol, l'aigua, tot, és molt esport físic, és molt dur també, i va ser com una fase de recuperació aquesta, no? Vaig provar el bàsquet, vaig jugar a bàsquet, vaig jugar a tennis, i després em vaig ficar una mica amb la natació, perquè la natació anava bé com a rehabilitació, per estar físic, i, bueno, em servia, no? Llavors, m'hi vaig dedicar durant un any o bastant temps, i vaig anar als campionats de Catalunya, vaig guanyar 3 medalles. Em va anar molt bé, la natació, si hagués seguit, hagués anat a més, però vaig dir que em volia dedicar a l'esquí, i llavors va ser el moment que em vaig ficar
a l'esquí de neu. A l'esquí de neu jo mai havia competit, entre cometes, quan era jove, que anava de peu sense cadira de rodes, i tenia la il·lusió de fer-ho. Amb la qual vaig aprofitar, ara que anava amb cadira de rodes i que tenia ganes de donar canya i tot això, de fotre canya, no? I em vaig ficar amb l'esquí de neu i em va anar molt bé, ho vaig agafar molt bé, vaig anar als campionats d'Espanya de seguida, després els de Catalunya de seguida també, bueno, i vaig entrenar molt gràcies també al Centre Excursionista de Terrassa, que em van acollir i em deixaven entrenar amb ells, perquè amb els vàlids, amb la gent de peu, i em va anar molt bé perquè tenia un bon rodatge. I vaig estar així 4 anys entrenant a tope, perquè volia anar fins al final, no? Fins a lo millor que vaig arribar i vaig tenir la sort de poder anar, que va ser els Jocs Paralímpics de Salt Lake City, Estats Units, el 2002. I allà vaig competir amb la modalitat de slàlom i gegant. Ole! Que guapa, eh? Ai, tu! Epa! Hòstia, doncs això és que... Això és una barracuda petita. Això és de la família de la barracuda, això. L'Espet. Ja l'agafo, ja. Sí. El Toni ha viatjat molt. Uns viatges que l'han omplert d'anècdotes i experiències i l'han fet fort, malgrat la seva discapacitat. A Cuba estàvem pescant amb unes barquetes d'aquelles així de petites, amb la cadira de rodes a sobre la barca, i quasi no hi cabia la cadira de rodes a la barqueta, de lo petita que era. I recordo que vaig pescar una barracuda, i molt grossa, i per agafar-la, la volia agafar així. Allà no tenien salabre, no fan servir salabres. I llavors jo la volia agafar amb la mà, i quasi em foto l'aigua, perquè amb l'emoció i tot això és quasi no m'entero. Que a mi m'agafaven entre dos cubans, allà, catxes i tal, i em posaven a sobre la barca, no? I després la cadira. I ja un cop ja t'has acostumat a això, ja dius, ja em puc anar on vulgui, és igual. Jo crec que és una persona que té molt pocs límits, ell, autoimposats. Hi ha molta gent que es posa uns límits mentals molt grans i ell, aquests límits, són molt amplis. I potser a tu et sembla que és una mica extrem o que és una mica... Però per ell, doncs, és la seva manera de ser. A Brasil vaig estar a l'Amazones, vaig estar-hi dos cops, a l'Amazones. Un cop vaig... A l'Amazones no, al riu Negre, que és més perdut, més amunt, no? Vaig anar el primer cop a navegar per allà, a conèixer la selva i a pescar, també, amb un amic que viu allà i té un barco, pels turistes i això, no? I després ens anàvem a pescar de nit, pujàvem amb una barqueta petita i ens anàvem a buscar cocodrils, sí? Amb una barqueta petita, no? Allà a la selva. I el barco aquest, doncs, pots comptar que no tenia cap adaptació. Amb prou feines entrava la cadira a la banyera, el posto que és més ample, i després a l'habitació no podia entrar la cadira de rodes, i la fotia allà com podia, i mira, em guardava, m'esperava l'hora d'anar a dormir per ficar-me a la llitera. I per pujar i baixar del barco gros, pues, amb una corda, tu, i amb una corda desembarcàvem per pujar les escales, clar, ja no podia, doncs mira, m'ajudaven amb una corda i m'ajudaven, em donaven un cop de mà, no? Home, has de pensar que en el tercer món, perquè molts viatges d'aquests vas en llocs que no tenen cap mena d'adaptació, ni tenen cap res, però el que sí que tenen en aquests països, que he viatjat de llocs pobres, és que la gent té molt temps. I t'ajuden, per lo que sigui, t'empenyen, t'arrosseguen per la sorra, activen per la sorra, si fa falta, i això, no? Amb la qual cosa, pues, tampoc tens gaires problemes, la veritat, saps? Ara, quan arribes aquí i tens una rampa pel pas de peatons, tens, segons quins edificis, tens rampes i tot això, penses, bueno, tens el cotxe adaptat, et desplaces cap aquí, cap allà, i, bueno, molt millor, bueno, molt bé, no? Vull dir, estàs molt bé, molt còmode. Molta gent, potser que no el coneix, quan a sobre de tot això ens veu la cadira, pensa... Jo a vegades tinc amics, oi, que els dic, oh, vaig amb el Toni, amb el meu amic, a pescar. Però no els he comentat potser mai que tenen una discapacitat i no ho veuen fins al dia que el coneixen.
clar, pensen, ostres, m'està parlant d'en Toni, aquell que havia pescat un tauró, o que veu balenes amb la barca, o que se'n va aquí i allà, i... molt sorpresos. Però això són els límits que es posa cadascú, que són...